Vale. I posarem atenció en el so de la campaneta i a continuació en els altres sorolls que sentiu, les campanes, els ocells. Estarem uns minuts posant l'atenció plena en els sons. Observeu que el so de la campaneta i de les campanes dura molta estona. Sí? Sembla que sigui molt ràpid, però en realitat és molt llarg. Intentem mantenir l'atenció durant tota l'estona. I observem els sons sense jutjar. Senzillament observem el seu ritme, el to, si són aguts o greus, però sense posar l'etiqueta d'on venen aquests sons. Com si acabéssim d'arribar a la Terra i no sapiguéssim de què són.
mica en mica anem volcant la nostra mirada cap a l'interior, observant com estem, com ens sentim avui. Quines emocions serien les que sobresortirien? I anem eixamplant la respiració per deixar que aquestes emocions facin el seu curs, per deixar que respirin, que vagin evolucionant. Que vagin fluint. Si venen pensaments al cap, els deixem passar, sense aferrar-nos-hi. Senzillament observem un pensament, observem això és un pensament i deixem que passi. Seguim amb l'exercici d'observar els nostres sentiments i emocions. Potser podeu observar a quina part del vostre cos es troben. I si van associats amb alguna sensació corporal.
respiració ens serveix com a refugi en cas que hi hagin emocions intenses i també quan hi ha pensaments recurrents que ens venen al cap, quan ens en donem compte d'això, podem utilitzar la respiració com un refugi, com una manera de tornar al nostre centre. En cas que hi hagi un buit quan observem les emocions, hi hagi una sensació de com si no poguéssim sentir, també podeu observar aquesta sensació. Tant si hi ha emocions com si hi ha absència d'emocions, podeu observar, sense jutjar. Anem a posar ara l'atenció a la respiració. Concretament a tota la zona dels forats del nas i el llavi superior, una zona amb moltes terminacions nervioses que ens ajudarà a percebre l'entrada i sortida de l'aire. I observar les diferències de quan inspirem, quan expirem. Les sensacions diferents en tota aquesta zona, aquesta petita zona.
Quan ens en donem compte que hem marxat de la tensió a la respiració, senzillament tornem amb amabilitat cap a nosaltres. Seguim ara l'aire en tot el seu recorregut des de que inspirem, canviem de sentit i expirem, seguint tota l'estona les sensacions de l'aire entrant i sortint del nostre cos. Com si es tractés d'un riu del que anem seguint el recorregut. I ens centrem ara durant uns minuts en la pausa que hi ha quan acabem de treure l'aire abans de tornar a inspirar. Tota l'atenció en aquesta petita pausa.
I ara anem a comptar cicles de respiracions per entrenar aquesta tècnica de posar l'atenció en la respiració. Des de que comencem a inspirar, l'aire canvia de sentit, surt, hi ha la petita pausa i tornem a inspirar. Des de la pausa fins a la pausa, tot un cicle de respiració. I així en comptarem fins a 10. Podem seguir comptant respiracions en cicles de 5 respiracions. Dues vegades, fins a 10 respiracions més.
I anem a dedicar ara uns últims minuts a l'atenció plena, observant l'aparèixer i desaparèixer de sorolls, pensaments, sensacions corporals i alguna emoció. Senzillament això, observant el moment present sense aferrar-nos a res. Fem una observació al cos, al cap, la pell de la cara, aprofitant per relaxar aquest últim minut. Les espatlles, els braços, les mans, el tronc que s'apoya a terra, sentint el contacte amb el coixí o la manta. Les cames i els peus. A poc ens anem acomiadant d'aquesta meditació amb molta amabilitat cap a nosaltres i cap als companys que ens han acompanyat també. I anem obrint els ulls i connectant amb el moment present. Moltes gràcies.